Hola, hola, jo sóc l'Olga de Pilates en Català i avui et porto una nova rutina de 10 minutets amb el focus posat en el treball de l'abdomen perquè vegis les diferents maneres que tenim de treballar l'abdomen al core, que no totes són fent els típics abdominals. Recorda que ja has escalfat, 3-5 minutets i anem a començar. Separes les cames bastant, permets que els dits dels peus vagin cap enfora, des d'aquí. Postura ben dreta, coroneta cap al cel, palmells de les mans miren endavant. Inhalo aquí i exhalo, baixo, faig un cercle amb els meus braços. I 2. Mantinc l'esquena ben llarga, 3, 4, i 5, i 6. En farem 8 aquí, i 7. I última, 8, i queda't a baix, mans a occipital, i rebots en 6, 5, 4, 3, ben recte, 2 i 1, no enfonsis el pit, fantàstic. Quedaràs amb les mans a l'occipital, les mans apreten el cap les mans, i aquí baixo, i un cop aquí allargo braç, m'inclino cap a un costat, i torno amunt, ben dreta, i baixes, 2. I pensa que tens una paret darrere i tota l'estona vull mantenir el contacte d'occipital, escàpules i sacre amb la paret. I 4. I 5. I baixo. I 6. 7. I 8. Fem 2 més. I 9. I última. I 10. Fantàstic. Des d'aquí no et moguis, jo em poso perquè vegis. Continuo en la mateixa postura. Mans a occipital. I des d'aquí flexiono, com tenia els genolls. Des d'aquí vaig fent la flexió dels malucs. Mantenint el neutre de la meva columna. No m'enfonso, no arrodoneixo, I torno, i et quedes aquí baix. I mans a cap a mans fent força. I allargant columna. I 3, estira, puja, anem a fer-ne 3 més, a baix. I 1. I 2. I última. I amunt. Fantàstic. Vinga, des d'aquí ara sí, cames obertes a l'amplada dels teus malucs. Continuem amb mans a occipital, tanques els colzes lleugerament. Des d'aquí una passa endarrere, queda el taló amunt i baixo. I un cop aquí, roto, mantenint la verticalitat. I torno amunt. I canvies de cama. Endarrere. Baixo i roto. I torno amunt. I baixo. I 3. I 4. No vull que se'ns en vagi el cos endavant. Continua així. Sinó ben vertical, allargant, treballant l'abdomen, tant perquè estem fent equilibri com en aquesta rotació. Molt bé, faig 3 més. Molt bé. I 2. I última. I 3. Fantàstic, ara sí. Ens n'anirem cap al mat, cap a l'estora o colxoneta. Buscaràs els isquis en contacte amb el terra, cames flexionades, columna neutra. Poso les mans a sota dels genolls, una mica cap a sota, els colzes van cap enfora. Aquí agafo aire creixent i quan exhalo començo a arrodonir la lumbar, portant la panxeta endintre, me'n vaig endarrere, els braços se m'estiren. Aquí ja noto l'abdomen ben activat. Inhalo i torno exhalant. Anem a fer 3 més aquí. Arrodoneixo l'esquena i torno. I torno, i l'última. I torno, fantàstic. Des d'aquí estiraràs les cames tot el que puguis. Puc posar els peus en punta, sempre m'han de servir per poder fer pes, contrapès,
Des d'aquí arrodoneixo la meva lumbar, com estàvem fent ara, però em quedo amb l'esquena alta, que no col·lapsi, que no s'enfonsi. Braços cap endavant i des d'aquí estiro una cama amunt per tocar-me a l'interior i canvio. 2, 3, 4, 5, 6, 7, i 8, i 9, i 10. Fantàstic, molt bé. Vaig a estirar-me cara amunt, apropo els talons cap als glutis, mans a occipital, fantàstic. I aquí apreto fora el terra amb els peus, també vull clavar el sacre a terra i quan exhalo elevo escàpules, porto la mirada entre les cames en direcció al pubis i baixo. I 2, i 3, i 4, i 5, em quedo dalt, trec braços, continuo fent força amb els peus a terra i aquí moc els braços enèrgicament mentre inhalo en 5 segons i exhalo. Inhala en 3, 2, 1, exhala. Inhala, 3, 2, 1, exhala. Inhala, 3, 2, 1, exhala. Continues apretant el terra amb els peus, mans a occipital i baixo. Fantàstic, continuaré com fins ara, apreto peus a terra, pujo, però aquí separo un genoll, porto colze contrari a genoll i torno, i canvio. I 2, i 3, 4, vigila espatlles, que no se'ns vagin apropant a les orelles, i 6, en faré 10, i 7, i 8, i 9 i última, i 10, fantàstic. Des d'aquí puc posar les mans darrere les cuixes, elevo i pujo. Per incorporar-me anirem a la postura de la quadrupèdia. Molt important en quadrupèdia és mantenir l'alineació, canells a sota d'espatlles, genolls a sota de malucs. Fantàstic. I des d'aquí preparo, inhalo i quan exhalo estiro cama dreta i braç contrari. Torno i canvio. 2, 3, 4, i 5, 6, i 7. Continua fins a 10. Anem a mirar quants minutets portem. Molt bé. I queda't aquí dalt. Fantàstic. Des d'aquí portarem mà dreta a occipital, estiro la cama contrària, inhalo i quan exhalo vaig a portar colze a genoll i estiro i torno. 2, 3, 4, 5, d'equilibri i última. I 6, i queda't a dalt, i amb la cama amunt i avall en 6, 5, 4, 3, 2 i 1. I descansa i canvia. Em preparo, estiro cama, inhalo aquí i exhalo. Colze a genoll en 1, 2, i 3, i 4, i 5, i 6, queda't a dalt, cama ben estirada i avall en 6, 5, 4, 3, 2 i 1. I descanso, me'n vaig a sobre un moment a sobre dels meus talons. Fantàstic. Creuo cames, m'assento i acabem des d'aquí amb ponts, però braços elevats, lluny del terra i elevo la pelvis. I 2, pensa portar el melic endintre. I 3, i 4, i 5, faré 10,
Fantàstic. I 8. Últimes 2. I última. I baixo. I descanso. Recorda, si tens més temps, pots tornar a repetir tot l'exercici per fer un entrenament més complet i tant si ho fas com si no, estira en acabar.